Benvinguts a la meditació diària. Fes una respiració lenta i profunda, inhalant pel nas i exhales lentament per la boca. Fas una altra respiració profunda i deixes anar l'aire a poc per la boca, lentament. Fas una última respiració profunda, mantenint i deixant-lo anar lentament per la boca. I ara et situes en una respiració normal com fas sempre, inhalant i exhalant pel nas. I per relaxar el cos, l'anirem observant part per part. Avui començarem pels braços. Uns braços que sents deixats anar, tranquils. I sents la mà dreta. I deixes que cada dit vagi caient, es vagi afluixant, sentint-los un a un. Observes la mà esquerra. I la sents també dit per dit. Observes les cames. I les deixes caure, afluixant-les. I sents el peu dret. I observes els dits, del gran al petit, com si els poguessis anar comptant i repassant. I quan acabis, sent el peu esquerre, el taló, la planta i els 5 dits del gran al petit. Observa també la temperatura d'aquests peus. Ves pujant per les cames. Ves sentint els genolls, les cuixes. Relaxa les caderes. I sents que de cintura en avall el teu cos està deixat anar, afluixat. I vas sentint l'esquena de baix cap a dalt. Relaxes les escàpules i també les espatlles.
Afluixes les cervicals i sents l'esquena recta, alineada amb el cap i la columna. I relaxes tota la pell del cap, relaxes el front, observa si hi ha tensió enmig de les celles i relaxa aquest punt. Observa les parpelles dels ulls tancades, com si haguessis tancat les portes a l'exterior. Afluixa la musculatura de la cara i també de la barbeta. Sent els llavis i afluixa'ls, fent caure la barbeta cap avall, amb la boca lleugerament entreoberta, despenjada, sense tensió. I sents la llengua dins la boca i la col·loques al paladar. Vas sentint la gola, el coll per dins, l'escalfor que hi ha, baixant també internament. Observa les costelles del pit i enfoca-les amb les espatlles ben obertes. Recorda que la posició de la por et fa tancar les espatlles, contrau el pit. I vas sentint el moviment d'entrada i sortida d'aire. Aquest que fa bellugar el pit. Vas sentint el contacte amb aquest moviment que t'apropa a tu, a l'instant present. I sents també el batec del cor. Relaxa tota la panxa, l'estómac, els intestins. I deixa arribar al teu cap una natura verda bonica, amb un camí estret, ple de corbes, i tu vas caminant per aquest camí, sense saber què trobaràs, què hi haurà. Però el dia és solellat, hi ha molt bona llum,
I això et fa sentir bé. En el teu camí apareixen papallones, i tu extens els braços i les mans, i elles es posen a les teves mans. I observes el seu cos, i les seves ales i els colors. I les sents fràgils, expressant tanta bellesa. És com si te la volguessin mostrar avui a tu. Els seus colors, les seves mides més grans, més petites, et fan sentir en un autèntic paradís. I pares un moment i seus a sota un arbre per viure aquest moment, aquest contacte, amb més atenció. I veus com elles tornen a tu, i el moviment de les seves ales a les teves mans et fa arribar una alegria especial a dins, i col·loques un somriure als teus llavis, un somriure que els regales a elles. I aquest moment et fa sentir bé. És com si les poguessis sentir a dins teu, bellugant per dins del teu cos, bellugant per dins del teu cap. Elles són la informació d'una transformació. La transformació de l'oruga a papallona. I et mostren que tu també pots fer aquesta transformació gran o petita. Creant cada dia la teva millor versió. Per fer descobrir la bellesa que hi ha dins teu. La que potser queda tapada i amagada per sensacions, per emocions o sentiments que et fan sentir més l'oruga que la papallona. Sent que avui a la teva esquena poden néixer unes ales, unes ales de transformació, que et facin deixar de patir, de preocupar-te més del compte i en excés,
i de no permetre que visquis l'instant present. Les ales que avui sents a l'esquena t'ajudaran a fer aquesta transformació constant al teu dia a dia. I quan treballis, quan descansis o quan caminis pel carrer, podràs sentir a dins teu aquestes ales enganxades que converteixen el teu cos en un cos més subtil, més lleuger i més despert cap a l'autèntica realitat de bellesa. Guarda dins teu aquest camí estret i subtil, ple de papallones, sabent que elles estan sempre dins teu per aportar-te tot el benestar que necessitis. I escriu la paraula gràcies feta dels colors de les teves papallones. I ves tornant, sentint i bellugant els peus, sentint i bellugant les mans, i quan vulguis, sense pressa, obres els ulls. Gràcies per estar aquí un dia més i fins demà.